Dijous de Mercat, el teu canal preferit a YouTube. Tots els dijous, el teu mercat, el teu vídeo. Recorda, subscriu-te, comparteix-lo. Tots els divendres, amics i amigues, habitants de la web, habitants del mercat, tots els divendres sortiu al vostre vídeo. No us ho perdeu, seguiu-me, Dijous de Mercat. Dijous de Mercat. Tots els dilluns. Què?